Forest dial 180. Si no vols preocupacions, si el que vols són sensacions, escolta'ns, ja t'ho he dit. Una pila de vegades tenim coses molt salades, ja veus, t'ho torno a dir. A Canal 25 tenim tot allò que es deixa a part. I a més, tot ho fem amb molta sinceritat. A Canal 25 mai farem el que tothom ja fa, perquè seria imitar el imitat. I ja veus què ha passat amb tot, que ara ja no saps què triar, perquè tot sembla igual i això comença ja a agobiar. I tu el que vols és més, molta més sensibilitat, menys fantasmes, menys graciosos, menys cracs i molta més sensació de llibertat, sinceritat. A Canal 25 mai farem el que tothom ja fa, perquè seria imitar el imitat. Aquí tothom ho sap. És K25.